Hola, avui explicaré la meva autobiografia lingüística. Hola, em dic Sighen, tinc 11 anys i vaig néixer a Sevilla. Quan tenia 3 anys vaig anar a viure a la Xina. He viscut en moltes ciutats d'Espanya, Almunya, Calatayud, Madrid i actualment visc a Santa Coloma de Gramenet. Al cap he dibuixat la bandera d'Anglaterra i de la Xina, perquè quan parlo penso en anglès i xinès. Al cor he dibuixat la bandera de la Xina i d'Espanya, perquè en la meva família i els meus amics parlo en xinès i castellà. Als braços he dibuixat la bandera de Catalunya perquè a l'escola estic aprenent català. Vull aprendre coreà, japonès i urdú perquè m'agrada el menjar de Corea i del Japó i perquè el Pakistan és el país millor amic de Xina. Hola, avui explicaré la meva autobiografia lingüística. Hola, em dic Moman i tinc 10 anys. Vaig néixer a un poble del Pakistan que es diu Mondipur i quan tenia 6 anys vaig néixer a Espanya. Actualment visc a Santa Coloma de Gramenet. Al cap he dibuixat la bandera del Pakistan perquè quan parlo penso en urdú. Al cor he dibuixat la bandera del Pakistan i de Catalunya perquè l'urdú i el català són les llengües que més estimo. Als braços he dibuixat la bandera d'Anglaterra, d'Espanya i de Catalunya perquè a l'escola estic aprenent anglès, català i castellà. Vull aprendre a parlar una mica més de castellà. Vull aprendre xinès per parlar amb el Sighen i el Bihao i la Gmail. Vull aprendre anglès per viatjar per tot el món. I per últim vull aprendre a escriure l'urdú. La meva autobiografia lingüística. Hola, em dic Mohamed Ali, tinc 11 anys. Vaig néixer al Marroc. Quan tenia 7 anys vaig venir a viure a Espanya a un poble de Castilla i Lleó que es diu Toreno. Des dels 8 anys visc a Santa Coloma de Gramenet. Al cap he dibuixat la bandera de Marroc i d'Anglaterra perquè quan parlo penso en àrab i anglès. Al cor he dibuixat la bandera del Marroc i d'Espanya perquè l'àrab i el castellà són les llengües que més estimo. Als braços he dibuixat les banderes d'Anglaterra, d'Espanya i de Catalunya perquè a l'escola estic aprenent l'anglès, el castellà i el català. Vull aprendre coreà, japonès i xinès perquè vull anar a visitar aquests països els robots anime. Vull aprendre rus perquè tinc una amica a Rússia. Vull aprendre l'anglès dels Estats Units per viatjar per tot el món. Per últim, vull aprendre francès per anar a restaurants elegants i veure espectacles de ballet.